Hola a tothom, benvinguts al nou capítol de l'Ocafaret. Avui us parlarem de història de Tortosa i continuarem la història de la ciutat des del punt on ho vam deixar l'anterior ocasió i aquesta vegada amb dos convidats d'excepció, perquè amb aquest capítol volem portar Tortosa al món. Comencem! Bé, i avui al nou capítol de l'Ocafaret ens tornen a acompanyar, com es van comprometre, Cinta Accensi, llicenciada en ADE, Màrqueting i Dret i directora de l'Institut Cristòfol Despuig. Gràcies, Cinta. Bona tarda. I també Joaquín del Pino, exregidor de l'Ajuntament de Tortosa, expresident de la Federació Catalana de Futbol a les Terres de l'Ebre i ara actualment president de Creu Roja a Tortosa. Gràcies, Joaquín, per vindre. Moltes gràcies. Bé, crec que ens toca. Avui volem dedicar el programa, volem fer un homenatge a Joan Hilari Muñoz. Ens va deixar fa molt pocs dies, professor, escriptor, historiador. Jo diria que un gran amant de la història de Tortosa i de les Terres de l'Ebre. I les dues persones que avui ens acompanyen el coneixen molt bé i m'agradaria que li poguéssim fer aquest petit homenatge des d'aquí. Joaquín, si vols començar. Hilari, podríem dir tantes coses, és l'historiador. Tenim bons historiadors de la ciutat, però és l'historiador que xafava al carrer. És l'historiador que sortia al carrer, li agradava explicar, disfrutava explicant les coses. Sempre vaig dir que era una persona que va aconseguir que els tortosins tinguessin curiositat per la nostra història. En ell va tindre la relació que em va ajudar molt, estic d'arxiver a la cofradia. La cofradia té més de 400 anys, ha vist molts documents, s'havia fet una prèvia del que havia del nostre patrimoni, però a mi va ajudar molt a veure com ho tenia que reorganitzar. És una persona que era molt oberta, no mirava ni temps ni tenia cap interès personal, diguéssim, econòmic per fer les coses, més bé al contrari, disfrutava, és una persona que va disfrutar. Ens ha deixat molt jove, era molt jove i tenia molt per dir, no obstant ens ha deixat un bon llegat, un munt de llibres petits que jo li feia, em fa molt bé Hilari, em feia llibres petits perquè així és una forma de que la gent entri i vagi llegint a poc d'una forma amena, no grans totxos que costen més de llegir i seguir estudiant. Un historiador que feia entendre les coses, i això és molt important, perquè la història a vegades és difícil d'entendre. Te la poden explicar, però hi ha una persona que te l'ha de fer comprendre, i ell te la feia comprendre. Cinta. Jo vaig conèixer a Hilari a l'Institut Joaquim Bau, on els dos treballem de docents, era el meu cap de departament. Tu tranquil·la que jo t'ajudo. I ell va agafar, me va portar a l'Arxiu Històric de Tortosa, me va ensenyar paleografia i me deia, igual no ho aconseguixes, perquè no és gens fàcil entendre la paleografia. També me va ensenyar a traduir el català antic. I vaig estar durant 3 anys en ell fent una recerca, que d'aquí va sortir el meu primer llibre, i no només va agafar i me va ensenyar de manera altruista. És a dir, va agafar i fins i tot me diu, ara no et preocupes que el llibre te'l publicaran a la Fundació Pepita Duran de Martí, no pateixis que te'l presentarem allí, perquè allí apostem molt per patrimoni de Tortosa i així va ser. El meu llibre va ser patrocinat, va ser premiat per aquesta fundació i a partir d'estos van sortir tots els altres. Jo ara com a docent intento fer el mateix tots els anys, hem portat l'alumnat del meu Institut Cristòfol Despuig a l'arxiu per intentar que el seu treball de recerca sorgeixi d'allí. I jo sempre estaré agraïda de tot cor a Hilari, perquè mai pots imaginar que a un arxiu tan històric com el Capitular pots trobar llibres. Jo que vaig fer un estudi de la comptabilitat de 3 anys del Renaixement, Déu-n'hi-do, no? Ell va fer 3 llibres que per exemple, deia, Cinta, tu saps en els testaments que pots traure? El material que tenien a les cases, el llegat que donaven, i d'aquí surt la història. És a dir, t'ho transmetia d'una manera i després cada vegada que agafava fer una ruta, heu de vindre, i t'ho enviava. I era com si ell t'incita, i a partir d'aquí va ser que ja, seguint el seu camí, vaig començar a fer llibres, vaig començar a fer rutes, i és com el meu mestre. Desgraciadament és una pèrdua molt valuosa a la ciutat de Tortosa, perquè per tot el que ha portat i tot el que ha donat. Jo de veritat que és que estic emocionada a parlar d'ell, perquè de veritat que és una llàstima. Però el que sempre perdurarà són els seus llibres i sobretot el
que va deixar en el cor de les persones, que era ajudar a altres professors i als seus alumnes a canvi de no res. Per tant, allà on estigues, Hilari, un besito molt gran al cel. Totalment d'acord, Cinta. Una gran tasca i realment apropar la història, una història tan rica com la de Tortosa als tortosins, ja només per això ja es mereixia aquest reconeixement i tots els que li puguem fer seran pocs, no? Bé, continuant amb el fil del que van començar el primer capítol, tal com deia la introducció, parlar d'història, parlar de Tortosa pràcticament seria un sinònim en aquest aspecte, perquè estem parlant de 25 segles i els que hi ha més enllà que no ho sabem, d'història, no? Ens vam quedar a l'anterior capítol, al segle XIII, 12-13, amb la Reconquesta, amb Ramon Berenguer IV. La ciutat és reconquerida per les tropes de Ramon Berenguer IV, com dic, i ben aviat ja reprèn el pols com a nova ciutat cristiana, reprèn la seva història, que havia estat interrompuda per la parèntesis islàmica, que també és molt important, tot s'ha de dir. Llavors, bé, la ciutat és prou important perquè ja recopila el seu dret consuetudinari amb els costums de Tortosa, no? Joaquim, què ens pots explicar sobre aquest llibre tan important? Bueno, Ramon Berenguer fa la Carta a les Franqueses, que es fa és una forma d'organitzar el que serà la ciutat. Tortosa està molt prop dels musulmans, del que són els àrabs, per tant, en un moment donat pot tornar a ser reconquistada i vol que Tortosa sigui una plaça bastant forta, no? I mitjan aquesta carta de les franqueses que fa, que és molt interessant per tots els privilegis que dona, a partir d'aquí crea un cos literari, que serà un cos judicial, jurídic, que s'anirà incrementant a través del temps i que desembocarà, en aquest cas, el que serà el llibre dels costums, no? El llibre dels costums, que està format, em sembla que són 9 llibres, 143 o 144 rúbriques i prop de 1.350 costums. Lògicament, això és una recopilació de llei que fa de referència a nivell de tota Catalunya, no només de Catalunya, sinó de tot l'Estat. Inclús a Europa també ha sigut estudiat aquest llibre, no? D'este llibre va fer un estudi molt interessant, Jesús Massip, la seva doctora ho va fer en això, i va treure 3 o 4 conclusions que són molt curioses, no? Quan se fan els costums se creen precisament per a evitar l'enfrontament que hi ha entre la noblesa i la burgesia i el poble, però hi ha un momentet que les coses s'han d'intentar, lògicament, el que és el sistema feudal volen continuar en el seu comú, però hi ha un momentet que se'n dona compte Berenguer IV que això s'ha d'arreglar. Es crea tot això, no? Este llibre de les costums, un llibre dels costums que se fa el 1272, me sembla que és Tamarit i Puig, són els que ho inicien, però queda sempre en la lluita, modifico o no modifico, és el que tenim teòricament a l'arxiu. Molts diuen que sí és una copa posterior basant-se en el que havia anteriorment, per tal com està dissenyat. Diuen que l'autèntica serà del 77, però com dia este Massip, ne poden haver hasta 3 tipus, lògicament. El dret va evolucionant i es van afegint coses, no?, en aquest cas. I antes, curiosament, diria, ja que estem parlant, una anècdota curiosa, que els que ho legalitzen realment, els que fan l'arbitratge, és el 1279, me sembla que és, que són Arnaldo Jardí i Besuldo i Terol, que tenim un carrer a Ferreries. Si algú va per Ferreries, hi ha un carrer que diu Jardí, Besuldo i Terol. I qui és això? Són els que no van crear, sinó que van legalitzar este. Però jo aquí m'ha llamat l'atenció que tindria que ser Jardí, Besalú i Terol, perquè a la majoria dels llibres no fica Besuldo, no sé on ho han tret, sempre fica Besalú. Era una arcedià de Lleida i és Besalú. Potser s'hauria, si els historiadors ho remenen bé, jo no soc historiador per a dir-ho, que ho estudien i que li canvien el nom del carrer, que es digui realment Jardí, Besalú i Terol, que no els autèntics, al qui va dirigit. Posteriorment, lògicament, aquest llibre va evolucionant en el temps. Com a anècdota d'aquest llibre també puc dir que els decrets de nova planta no el van abolir, només una part sí que la van, no el van abolir, però també això pot estar relacionat a una carta, curiosament, perquè això fa Felip V, fa a partir de quan, 1714 o aproximadament, però hi ha un dossier que, mira, estava comentant abans que el vaig trobar fa poc, que els apèndix d'Ocallagan, dels anales d'Ocallagan, són un apèndix que detrás parlaven que li van enviar a Felip V al 1702, o sigui, antes demanant precisament la confirmació i que
llibre dels costums tingués la força i que si fos reconegut. Potser això ens va ajudar a que posteriorment no l'acabés derrogant del tot, perquè això es fa anterior a quan se produeix la guerra, en aquest cas, de successió, pròpiament dit, no? És un que el mateix O'Callaghan diu que no està prou estudiat, és molt curiós perquè diu tot el que fa Tortosa en l'aportació de guerrers, de ballesters, que segur que eren molt importants, eren molt bons els ballesters d'aquí de Tortosa, i els diners dels diferents reis, des de Berenguer IV pràcticament, i fan una història que són, 160 punts, comptant a cada rei el que li anaven regalant i que anaven donant per a les diferents guerres, per a la toma de Múrcia, per a la de València, les diferents coses. I és molt curiós el document, que no està molt treballat, però dona una miqueta el que ha fet Tortosa pels diferents reis. També surt el del 1640, quan el d'Infidelíssima exemplar en Felip IV, surt quan el dels moris. És curiós, no? És un document que és molt curiós i que trobo que no ha estat gaire treballat. Posteriorment, el llibre dels costums ja evoluciona, el 1960 pràcticament queda algo, però ja queda absorbit i em sembla que el 2022 o 2023 ja ha sigut derrogat. Jo, com a anècdota de parlar del llibre dels costums, me'n recordo que el primer any de carrera de dret, a Història del Dret, que ficaven el llibre de costums de Tortosa com a font del dret. Penseu que qualsevol persona que estudi a Espanya dret veu el nom de Tortosa. Llavors tu penses en aquella època, els juristes que teníem aquí a la nostra ciutat, que van ser capaços de compilar una sèrie de drets que encara avui en dia, dins de, tot i derogat, del Codi Civil català, és dir, encara hi ha una petita part que està en vigència, que està introduït dins del Codi, i penso que tenim que estar els tortosins molt orgullosos, però moltes vegades el nostre problema és que no sabem ni el que tenim. Jo vaig tindre que estudiar dret per a saber que teníem este llibre, que este llibre contenia el que és la base de la normativa, que el Codi Civil català està molt més desenvolupat que el Codi Civil espanyol a nivell de detall, i això és algo que s'ha de dir, s'ha de compartir i s'ha de saber. Jo, com a anècdotes del llibre dels costums, alguns articles que hi ha que són curiosos, independentment d'este famós, de que les dones tenen el dret de que no han de pagar impostos pel tema de l'avillo, que diuen, i que poden anar davant del nòvio i tal i qual. N'hi ha altres molt curiosos, que és per què els nobles accepten, que és, per exemple, en cas de que, em sembla que és una de les primeres rúbriques, en cas de que un noble mati algú, si mata una persona a l'altra, o bé, a part de pagar una multa, també se li fa la pena de mort. Menys als nobles, que si mataven algú no s'aplicava el llibre dels costums, que diu això, sinó s'aplicava als usatges de Barcelona, que automàticament pagant-ho. O sigui, van pactar que, en cas de que sigui un noble, a més d'aplicar els costums, aplicaven els usatges, que així ens sortim. I un altre també que és curiós, pel tema de les dones no estan molt ben tractades dins, perquè sigui el tema del pa és una cosa que és molt important, i tot el que sigui estafa o fer coses contra el pa està molt penalitzat. Curiosament, el pa sempre venien les dones per culpa. I en cas que una dona faltés al pa, el que se li feia, com a escarni, se la ficava despullada baix d'un arc i se la tapava en la camisa que li traien, només les anques perquè no estigués. Són qüestions de l'època, i no et dic el que diuen dels judeus, perquè ja podríem estar a mitja tarda. Si us sembla bé, ara parlarem d'un dels monuments més importants de Tortosa, de la catedral, i de les seues fases. Comencem amb Joaquín, si vols. La catedral, la primera fase és la catedral romànica, que és quan ve Berenguer IV, 1148, conquesta Tortosa. Llavors fa el 52, me sembla que fa vindre a Jofre d'Avinyó en 9 monjos més que es queden dins, i pràcticament en uns 20 o 25 anys fan l'església romànica. Curiosament, quan l'acaben d'inaugurar, es coincideix, si l'inauguren a l'octubre, coincideix en la baixada de la cinta, que és teòricament al desembre, no és el 25 de març. Ho fem coincidir per un tema que va haver un concili, perquè les cançons que diu que cantaven eren l'expectació, per tant és la setmana antes de Nadal. O sigui, coincideix en això, no? Posteriorment, com els nostres bisbes van agafant força, contra més força, diu, esta catedral ens queda petita, i és perquè un dels bisbes nostres se fica al costat de Jaume I, que tot el que van conquistant s'ho van quedant, en tota la lleuda que hi ha econòmica, no? I antes diuen de fer una catedral com Déu mana, i comencen a crear la catedral, el que és la gòtica, que comencen al 1347. Però té una història molt curiosa.
este començament. Hi ha un bisbe, que és Berenguer d'Esprats, que és sobre el 1314 o 15, que és el que s'emperra en fer la catedral que correspon, no? Se barallen tots, inclús arriba a excomulgar el que és, en aquest cas, els veguers per el tema del terreno, que no es fiquen d'acord, al final el rei posa pau. Posteriorment, mor Berenguer de Prats, i antes hi ha un altre bisbe detrás, que és Arnaldo Lorodato, que este és el que dissenya tot. Dissenya tot el que serà la catedral, en tan mala sort que quan tenen que anar a posar la primera pedra, se mor. I el que arriba nou, Bernat d'Oliver, que és el que li atribueixen la primera pedra, també va ser, només arribar i engranar. I només va ficar la primera pedra, no va fer res més. Perquè antes estava la guerra als Peres, Pere IV i Pere el Cruel de Castella, pel tema de Sicília, aquella zona d'allà, i es va deixar, la Pesta també, i es va deixar construir. O sigui, aquell home va vindre l'últim, va ficar la pedra, la història té reconegut com la primera pedra, i antes l'altra anècdota és que, curiosament, en tot el que és l'àpsid, està de 94 anys en fer l'àpsid, està antes de bisbe, que és bisbe cardenal Otó de Montcada, i este se'n té que anar a un concili i antes s'ha d'inaugurar. I antes hi ha un bisbe auxiliar que, curiosament, li diuen Bernat d'Oliver el Càtar. Coincideix el nom de l'altre, i antes resulta que inaugura i posa la primera pedra una persona que es diu igual, perquè, lògicament, després de 94 anys, no és res. És una curiositat que té, en aquest cas, la catedral al moment de la construcció. Una catedral dedicada a la Mare de Déu de l'Estrella, dedicada a la dona, és molt important. La majoria de les claus de volta que hi ha a l'àpsid, tots són santes. Santa Margarita d'Antioquia, està Santa Quitèria, està Santa Úrsula, Santa Eulàlia... Totes són pràcticament dones, i lògicament també, a lo que és l'altar de la cinta, estan totes les que hi ha, són figures bíbliques i totes són dones també. No? És una catedral que està molt dedicada a la dona. Una catedral que lògicament evoluciona en els estils, comença en gòtic, va evolucionant en renaixement, va avançant ja barroc, tenim rococó, tenim modernista a una de les jo diré, on està l'última fase de el que és la parròquia de la catedral, té dit barroc, neoclàssic, té pràcticament tots els estils, no? És una evolució. Aquí quan venen arquitectes de fora, dius, aquí teniu pràcticament tots els estils. I ara entra en una polèmica. Jo la polèmica, de la famosa taulada de la catedral. La famosa taulada de la catedral, originalment era com està ara, se va fer les teules per a evitar que hi havia moltes filtracions d'aigua al seu moment, però ara tornaven a estar les filtracions, se va traure amb molta polèmica. I alguns ara diuen que tal com ha quedat pot ser un estil racionalista, perquè té una forma i tenim un nou estil, no? Algú ho ha dit, no? I jo ho agafo, jo no soc tècnic en això, però com hi ha gent que ho diu, doncs jo també ho aprofito per donar-li més categoria a la nostra catedral, m'entens? No es va acabar, la catedral no s'ha acabat, hi ha 3 versions. Jo me'n quedo en una, no diré quina. Us diré quines 3 versions hi ha. Una versió és perquè, teòricament, se van acabar els diners. L'altra versió és perquè estaven a aixecar les torres, estaven davant del que era el castell de defensa, i antes que, com se defensava la part del riu, podien atacar. I una altra versió, que és que aquesta fatxada pesa a prop de, em sembla que són 9.000 tonelades. Penseu que Abril i Guanyavents ja va fer un arreglo de la que és la capella de Sant Josep perquè se'ls estava afonant, i és probable que no hagués aguantat les torres que estaven projectades. Si m'ho dono compte, on està un establiment que hi ha en Guils de Tortosa, hi ha una reproducció de la catedral com tindria que ser, i aquelles torres eren immenses. En dir-vos que coronava un àngel que media 25 metres, imagina't això col·locat allà damunt. Potser el motiu era perquè no hagués aguantat potser les fonamentacions. Estem a la vora del riu, penseu que estem a la vora del riu, pràcticament són sediments de riu, i era un problema que podíem tindre allí. Els dimés estils, bueno, no m'allargaré, perquè si no, un dia en tranquil·litat, si podem parlar de les diferents capelles, de les diferents històries que hi ha dins de la catedral, que en té moltes per a contar, de les claustres, com se va, el claustre, com una anècdota que teniu al claustre, veureu que hi ha una part que és lògicament gòtica, però hi ha una part que van començar a destruir, que és quan entres, si mireu la part que la volien fer renaixentista, menys mal que no la van tirar, que si veuen el començament dels dracs, unes punxes, i allò s'hi tenia que tirar el claustre. El claustre inicial era de fusta, el posterior era este gòtic que teníem, amb unes reixes que hi havia al mig, com sabeu que les van traure, algunes se van tindre que reformar algunes de les columnes, també van ser motiu de crítica, però realment és perquè quan se van intentar traure les
les reixes aquelles, la major de les ànimes de les crumies estaven totes danyades i s'haguessin pogut trencar, no? I a partir d'aquí, doncs, bueno, podem la catedral donar per a tant, i tenim tan poc temps que parlem d'un altre tema, si voleu. No, està clar que la catedral és una meravella i és un compendi d'estils arquitectònics. Jo el fet de que sigui inacabada també té el seu encant, també, vull dir, i a més quan la descobreixes tot el patrimoni que té i tot el que significa, no? Perquè, clar, la ciutat de seguida va agafar molta embranzida i molta importància. Si ja anem avançant en el temps, ja entrem a l'època del Renaixement, no? A l'època del Renaixement o al final de l'edat mitjana hi ha un fet polític molt important que és el compromís de Casp, en el qual ja es veu la importància de Tortosa perquè la delegació catalana està assentada justament a la nostra ciutat, no? I quan comença l'època posterior, la del Renaixement, tot i que s'estudia moltes vegades que si l'època de la decadència, no? Perquè el segle XV és el del segle d'or del català, però el XVI i el XVII se considera decadència. En canvi, Tortosa, justament el segle XVI, és el que té més esplendor, no? Cinta, què ens pots parlar sobre aquesta època? Pues, bueno, jo sempre dic que el Renaixement a Tortosa, després d'aquest estudi que vaig fer gràcies a Hilari, pues, bueno, jo sempre dic que el Renaixement tortosí és l'època dels pirates i dels cavallers, dels nobles, dels esclaus i dels bandolers, on les classes socials, els estrats socials, estaven molt diferenciats. Estaven els nobles i els rics i després eren dues classes, és a dir, la classe mitjana era inexistent, no existia. A part d'això, si mirem el Renaixement, el que és l'extensió de lo que és la vegueria a Tortosa, a mi el primer que me diu l'extensió va ser Hilari, i diu, filla meua, diu, va, de Rocafolletera, feix que el veia, terme de Benifallet, fins la mar, després anem baixant, vas baixant, arribes a Tortosa, vas baixant, se queda Amposta. Diu, però Amposta no mos pertany a nosaltres, pertany als hospitalers, però després nosaltres tornem i baixem per a baix. La ràpida és nostra cinta, i anem baixant. Diu, imagina't el territori de la vegueria tortosina, és dir, clar, l'extensió que teníem era una extensió enorme, i clar, després dels segles, aquí s'independitzarà, tothom, no? Llavors, és una època per a ser estudiada perquè actualment, com a patrimoni de Tortosa, mos queden els edificis, jo penso que més bonics, ja no de Catalunya, sinó a nivell estatal, com són els Reals Col·legis. Són una joia arquitectònica, una joia d'història, són el conjunt dels tres edificis. I, què explicar-vos? Si ho tinc que relacionar en Hilari, us explicaria que estudiant la història de la comptabilitat del Renaixement durant 3 anys, quan tu estudies els llibres de comptabilitat, si els agafeu, tens els ingressos de la ciutat. D'on mos provenien els ingressos de Tortosa en l'època del Renaixement? Els ingressos mos venien pel pont de les Barques. Per què? Perquè teníem un privilegi reial, de tal manera que tothom que volia passar per el pont de les Barques tenia que pagar. Això ens provoca que els barcelonins, els camacos, s'enfadiguen en nosaltres i diguen que que ells estan farts de pagar pujar i baixar. Llavors, què fan? Agafen, i així consta als llibres de la taula de canvi de Barcelona, i la ciutat i compren, els barcelonins compren la ciutat de Flix i fan una ruta de mercaderies a l'interior, perquè sobretot compraven el blat, a Saragossa, Ulldemolins, etc., i fan una ruta. Però els camacos no se n'en recorden que estem en època de bandolers i acaben, perquè sí, van voler fer una ruta mixta, acaben robant-los i tornem a altre camí a Tortosa, altre camí a poder cobrar aquest impost. Per què? Perquè el rei se va ratificar que era un dret que havien donat i que aquest dret se mantenia. Un dels altres ingressos que feien la ciutat de Tortosa, de les més importants, era les salines del rei. Les salines del rei no era el delta en la forma que la coneixem ara, perquè és una evolució de creació de segles, però era una part del delta on
doncs, bueno, jo sempre això ho explico als meus alumnes. Val? La sal, d'aquí ve la paraula salari, era un bé escàs que s'utilitzava per a la conservació dels aliments i això feia que, bueno, que moltes vegades la sal era un mitjà de pagament, era un dels altres ingressos de Tortosa. Al principi, tot ciutadà de la vegueria de Tortosa podia anar al Delta, aquesta història me la va contar Hilari també, podia anar al Delta i agafar tota la sal que volgués, val? Però al final se'm va donar compte que, clar, que la sal era golosa. I llavors, el Consell de 24ena que governava la ciutat, que eren els 24 regidors, en un Consell que era el Consell Secret, que eren els que manejaven el bacalau, que diríem aquí, van decidir pues, bueno, que ho privatitzarien i les famílies més nobles, la família Boteller, la família Jordà, se repartirien, vale? Lo que era lo Delta en trossos. Val? De tal manera que podrien, val, que la gent de la vegueria de Tortosa anar al Delta a buscar cada any un sac de 25 quilos que es dia sal de Bonaventura. Val? Llavors, què va passar? Jo sempre ho explico, és la història del Delta. Pues en esta, clar, tu tenies que ficar allí guaites i guardes, perquè, clar, aquí la gent, si convé, anàvem a buscar sal de nit. Però què volien els nobles de Tortosa? Agafen allí al carrer on està el bar-restaurant Cristal, val? I hi ha un carrer que fica botigues de la sal. Sí. En aquell carrer, en època del Renaixement, tots els nobles tenien les seues botigues de la sal. Vale? Era el carrer de venda. I després què fa? Pues diuen, podeu anar a buscar sal, però hi ha una sal de menys qualitat que podreu adquirir, que podreu anar a buscar al Delta, però com no volien que agaféssim molt la sal, què fan? Agafen i comencen a canviar, vale? En algo tan simple, canvien el que és el caudal del riu. I en una pujada del riu, per això el riu té dos banyes, perquè la gent diu, i per què el Delta té dos banyes? Doncs el Delta té dos banyes per la història de la sal. Val? Jo vaig fer un article bastant xula, val? Que està penjat per internet, que es diu Els senyors de la sal. Si el busquen els telespectadors, vale? Podran gaudir-lo. I allà explica doncs, per què el nostre Delta té dos puntetes. Doncs va ser per això. Llavors van canviar vale? Lo que era la sortida del riu, per què? Perquè la primera sortida del riu, quan aneu a la platja de la Marquesa, allà on està el restaurant dels bascos, si aneu caminant, encara ara se pot veure la terra, l'olodo que s'aira per allí on sortia el riu. Però després, en el tema de l'avarícia, vale? De la sal i que la gent no pogués agafar-la, van voler canviar perquè la gent, el que era l'itinerari del riu, i van crear una altra sortida. I en aquesta sortida fas la primera anteneta que té el Delta i després fas la segona. Estic parlant dels ingressos i ja dic, els ingressos eren bàsicament i després els impostos. També a destacar és que Tortosa és la primera ciutat de la corona catalana-aragonesa, que en aquest cas, el que llavors era la Generalitat de Catalunya, fica una seu. Aquest edifici el tenim a lo que és on està el monument, el carrer, que és l'edifici de la Diputació. I allí se pagaven uns impostos, l'impost de la boia, allí se pagaven per la seda, en funció de quins teixits. També hi ha, que també està documentat a l'arxiu, bastant conflictes. Per què? Perquè a la mínima que vam poder, què fèiem nosaltres? Defraudàvem, perquè pensàvem, perquè hem de pagar els de Barcelona a canvi de no res, i van haver diversos litigis, també en els de Barcelona. Penseu que Tortosa, en època del Renaixement, era la 5a ciutat més important del regne, és a dir, on estaven en aquell moment. Llavors, clar, a part de dir, ostres, el poder econòmic que tenia, i després fills de Tortosa, descendents dels Olivers de Boteller, van arribar a ser presidents de la Generalitat de Catalunya. Això no ho oblidéssim. I ja relacionant la família Boteller en la catedral, és esta família que, detrás a la part de l'absis, tenen una capella dedicada, on només s'enterraven a la catedral els bisbes, ells van poder enterrar-se allí perquè per l'aportació que ells fan a la catedral, perquè si recordem el meu magnífic Despuig, ell ho fica així, als seus insignes col·loquis, que el bisbe de la catedral, que tenia que pagar la dot, que era l'Oeces, va dir, no, jo la dot no, ell volia deixar la dot a València, i clar, Despuig lo va criticar moltíssim, i la catedral
gran part del cost de la construcció és la família Olivers de Boteller, qui ho sufraga i d'on li venia la propietat als Olivers de Boteller. Pues en aquest cas, estem en una època on el sector primari és la base de la potència econòmica, però sobretot perquè eren els amos i senyors de la part del delta de la Sal més prolífica. I ja si parlem dels ingressos, també podíem parlar de les despeses, de despeses que teníem la ciutat de Tortosa, des de les torres de vigia, que teníem la torre de l'Àngel Custodi, és a dir, les torres les costejava la ciutat de Tortosa. Després teníem les despeses de cera de l'Ajuntament, és a dir, tenim un compendi de despeses, és a dir, a tots els telespectadors que vulguen, si entren a la Biblioteca de Tortosa, el llibre de la taula de canvi, allà on fica ruta literària, espero que aquí baix mos fiqui en el link este magnífic editor, vos podeu descarregar de manera gratuïta i he de dir que, a veure, que no es pot llegir-lo molt de rato perquè és un tostonazo, però per agafar idees de lo que era el Renaixement i la importància de Tortosa, jo la veritat ho recomano. Fins i tot parlava de les festes de la ciutat, de quins instruments se tocaven en aquella època, que el coll de l'alba seria coll de l'alma, i és una època realment molt, molt important. També he de dir que dono les gràcies que el llibre se va utilitzar quan lo vaig publicar per l'Ajuntament de Tortosa, en aquest cas per el regidor de cultura que hi havia, se va utilitzar per d'allí extreure coses i fer-lo servir perquè la nostra festa de Renaixement fos realment més real a la història i no fos algo inventat, perquè realment ho vam tindre, s'ha historiat. També he de dir que a la Corona de Catalunya-Aragó van haver un total de 13 taules de canvi, el llibre meu se diu La taula de canvis. La taula de canvis se crea perquè a l'Ajuntament de Tortosa, que llavors seria Casa de la Vila, hi ha molta corrupció i arriba un dia que van a buscar els diners que hi havia i els diners havien desaparegut. Llavors, si aneu aquí al Museu de Tortosa, hi ha una caixa que veureu que té 3 candados, se fiquen els 3 candados perquè el clauer deixa de tindre la clau i són 3 oficials diferents qui tenen la clau. Evidentment, a la gent, quan anava allí a dipositar els diners i les joies, no tenien aquí una targeta com al banc ni li donaven res, en la qual, clar, la gent no va poder reclamar ni res. Per què? Perquè la justícia en aquell temps era totalment inquisitiva i teníem un botxí que si haguessin anat a reclamar, los haguessin inflat a palos, en el qual se crea per la necessitat d'evitar una revolta social, però se crea perquè hi ha un fraude per càrrecs que estaven treballant a la casa de la ciutat. Llavors, el que fa la taula de canvi és regular les finances i intentar que hi hagi transparència. I tal com vaig dir el dia que vaig presentar el meu llibre, això sí, mires la història i l'evolució, és com si fóssim un hàmster que estiguéssim a una roda i veiessis que les històries se repeteixen constantment i de manera contínua. De tal manera que si teniu ganes i sou una miqueta friquis, vos recomano el meu llibre de descàrrega gratuïta per la Biblioteca Tortosa. Ara tornaré en Cinta, perquè sé que és una experta en despuig, que també vull que en parli una mica, però, Joaquín, ha parlat Cinta de l'edifici dels Reals Col·legis. Jo sé que ets un gran expert en l'edifici. Explica'm una mica què podem veure allí. A veure, inicialment, fer 2 apunts entremig. Sí, i tant. Ja que hem avançat, ens hem deixat una cosa molt important que Tortosa va ser molt protagonista, que són les disputes. Les disputes de Tortosa marquen un abans i un després de la relació i són molt reconegudes. Mira, com a anècdota diré que els sefardís ho tenen molt present, això a dia d'avui, al segle XXI. Vaig tindre l'oportunitat de poder anar invitat per la red de juderies Camí de Sefarat des de Madrid, d'anar, en aquest cas, a Israel, i es va rebre Simón Pérez, que era anterior, estava retirat, i quan va dir que era de Tortosa, aquell senyor va fer esment als disputes de Tortosa. Els disputes de Tortosa, com sabeu, que es van fer el 1413, el 12 és el compromís de cas, doncs és un demà l'any següent, que està, en aquest cas és el Papaluna, que està, i van ser, aquí a Tortosa van fer 60, en total van ser 60 estats, 62 a Tortosa i 5 a Sant Mateu, no? I és curiós com acaba, perquè a partir d'allí, això desemboca d'esta fetge, d'esta fetge fins al 1492 és quan ja els jueus ja són totalment expulsats.
Este document, que és molt important, és l'únic document que no tenim aquí, com diu dir, que està a l'Escorial. Sí. I és una data important a conèixer i en què Tortosa és protagonista. Ara anem als Reals Col·legis. Reals Col·legis, quan se crea, és curiós, tota la zona renaixentista que tenim allí, que està a l'església de Sant Domènec, està el convent també dels dominicans que està allí, i després està els Reals Col·legis, no? Tot això, pràcticament, l'autèntica cor que ho inicia és el Sorió, Baltasar Sorió. Baltasar Sorió és un monjo que arriba aquí, que és dominic. Arriba en 75 anys a Tortosa. 75 anys d'aquella època. Vale? Va morir en 100 anys. En 25 anys aquest home va fer tot el que va fer. No? Una persona que tenia molt de respecte, en aquest cas, Carlos I, pel que sigui, i va aconseguir bastants de diners per poder fer els Reals Col·legis. Fa, lògicament, el bisbe Izquierdo, que és el que fa, en aquest cas, a l'església de Sant Domènec. Davant té el que sigui el convent que aquí podíem parlar molt, perquè el convent de Sant Domènec dona per a molt, perquè pensa que aquí la majoria dels que es formaven dels dominics, que després se portaven aquí, i per fer-ho més curt ja anirem directament a el que és els Reals Col·legis. Els Reals Col·legis, com se ho fa Montehermoso, està la relació de tots els reis de la corona de Catalunya d'Aragó. Segons qui, alguns li diuen és tercer o és quart, depèn si és català o és l'historiador o és aragonès, en menys, ells van en més, lògicament. I també com a curiositat d'aquell que estan imatges dels diferents jueus i els àrabs, els que havien allí, estan els quatre vents, els quatre evangelistes representats, però curiosament la representació dels reis que estan ell i en aquest cas la reina, els diferents, quan arribes a l'últim hi ha un dubte. Un dubte perquè si això ho fa Montehermoso, quan diuen que estan tots els reis allí, agafen i fan este és tal, este és tal. Hi ha un momentet que després de Felip II hi ha un crió i després hi ha un rei normal. Crió en la reina, no? De crió. L'any que es va fer no és Felip III. Perquè Felip III, quan va fer això Montehermoso, encara no havia nascut. Tenia que ser, l'any que es va fer, el fill que era Carlos, un fill que va tindre, que era Carlos, que estava com un llum, pobret, que va morir, perseguia les criades, sabeu que matava els animals, els treia els ulls, pràcticament son pare no va tindre relacions amb un fill, se va criar tot sol, va caure per les escales i van fer una trepanació al cap i el xic no va quedar molt arreglat. No? I antes, pel que sembla, quan ho fan, tenia que ser, en aquest cas, el fill, i antes li fiquen Felipe III, i a l'últim no li fiquen Felip IV. Ja li fiquen, ho fan, per si cas n'hi ve un altre, ja el fan més gran, però curiosament lo fiquen. Com a curiositat, si un dia aneu, ho mireu i us llama l'atenció, diu, ostres, com és que apareix? És per curiositats que hi ha. Lògicament, d'allí podíem parlar dels diferents reis que hi ha, quan apareix Fernando d'Antequera, Martí, en aquest cas, l'humà, el compromís de cas que es fa aquí al 12, m'entens? Bueno, se fa cas, però aquí s'inicia tot el tema i antes anem continuant, no? Respecte al que dius, també fent un esment quan se passava pel pont de Barques, al llibre dels costums, curiosament, on les rúbriques surt una relació de tot el que es pagava segons el producte. Molt curiós, no? Si, per exemple, entrava blat, per exemple, eren 2 sous. Si entrava una altra cosa, eren diners. Pagaven en sous i en diners. Lliures, sous i diners. Sí, lliure em sembla que eren 20 sous. 7 sous era el salari d'una persona una setmana, per això era un sou cada dia, i em sembla que els diners eren 12 per cada sou, no? O sigui, una llibra tindria que ser 240 diners. I això és el que s'ha de pagar. Antes, ha sigut una relació també, o sigui que això, els de Barcelona es podien queixar, però ja anava al seu moment, m'entens com vull dir? I pel de més, doncs, bueno, què més que vulgueu contar? Voldria fer esment d'una cosa abans de passar a parlar de Despuig, si us sembla, que és en referència a l'arxiu que hi ha, el moble, arxiu que hi ha a l'església de Sant Domènec, just davant dels Reals Col·legis, no? Que es veu, parlaves abans del potencial que tenia, o la potència que tenia Tortosa en aquella època, perquè hi ha calaixets i cada calaixet hi ha un poble, i veus pobles, inclús veus Beseit, que actualment està a l'Aragó, que formava part d'aquest capítol, no?
Però si voleu explicar alguna cosa respecte a aquest arxiu i passem ja a parlar dels Puig. Aquesta història també és d'Hilari, com quasi totes les meves històries. Aquest arxiu estava ubicat a la Casa de la Ciutat, a la Casa de la Vila. Posteriorment se desplaça, però Hilari me contava que a la Guerra Civil vam tindre la sort que van amagar la clau i tots els llibres que ara ja no estan allí, sinó que estan a lo que és l'arxiu, se van salvar. Per què? Perquè van tancar l'armari sencer en claus. Diu, si no, Cinta, haguessin agafat i ho haguessin fet servir per a cremar-ho. Diu, tan simple com això. Diu, vam tindre la sort, diu, que no me'l van rebentar i el van tancar. Diu, perquè els teus llibres de la taula de canvis, diu, estaven aquí, als laterals. Diu, i estos calaixonets que veus aquí són totes les relacions comercials que Tortosa tenia amb els altres pobles, i no només d'aquí, sinó surt Montpellier i surten totes les ciutats que Tortosa tenia relació de comerç. I ell va ser el que me va explicar la història d'aquest armari, del seu contingut. Aquest armari va ser restaurat i quan el restauren, quan s'obre una porta, allí tenim l'Àngel Custodi, que és el patró de Tortosa en època del Renaixement, relacionant amb els patrons de Tortosa. També recordo, canviant les olles, fent un clic, d'un altre dia en Hilari, a la porta de l'Olivera de la Catedral, i em diu, aquestes són les patrones de la ciutat de Tortosa, Santa Cordúlia i Santa Càndida. Càndida i Còrdula. Diu, i al mig, la Verge de la Cinta, que va baixar l'any 1178. I clar, se me va quedar, havia fet ja un traspàs, però m'havia quedat. Per l'Àngel Custodi. Còrdula també és patrona de Colònia. Sí, per l'Àngel Custodi. Llavors a l'armari està dibuixat l'Àngel Custodi i ara tenim la costum que quan avui en dia s'inaugura alguna cosa, fem la plaqueta, l'il·lustríssim president, allí fica que en aquell temps lo pico de Xixón, que era el mercader, i ficaven les autoritats de l'època que havien constituït el que era aquell armari. És a dir, fins i tot se pot traduir amb molta facilitat. Ja que ha dit l'armari de l'Ajuntament, l'Ajuntament, com sabeu, estava al carrer, antigament, estava Oliver de Beteller, el carrer el carrer Doctor Ferran. I allí estava l'Ajuntament i al pujar, i ho lligaré en els costums, fins l'any 1840 estava el llibre de la cadena. Un llibre que llegeix, que és una recopilació del llibre dels costums o semblant, que estava lligat en una cadena que la gent podia consultar coses, diguéssim, jurídiques del moment. Fins l'any 1840 o 1840, mitant del 1840, va estar el llibre enganxat en una cadena, seria el llibre de la cadena. Això ho faig per lligar el dels costums, tot. I també dins d'aquest llibre se va trobar documentació de lo que era, no oblidéssim en aquella època, que Tortosa tenia el Consolat del Mar. Això és superimportant. I dins d'un d'aquests calaixos se va trobar un document que evidenciava la importància, en aquest cas, de la ciutat de Tortosa amb aquesta entitat. És a dir, realment, ara només veiem una part, perquè els calaixons no és l'armari original, només és la part de davant el que roman, però ja havia sigut, és una preciositat el que ens queda, però evidentment és un petit tros del que n'hi havia. Parlaves del Consolat del Mar i recordo fa 3 anys el Consolat del Mar va voler celebrar els 3/4 de mil·lenni que li van dir, els 750 anys del Consolat del Mar i del llibre de les costums, i ho van fer en un acte a Tortosa, on jo vaig poder veure el llibre de les costums, no sé si el de veritat o no, el que està a l'arxiu. Això és una polèmica que es diu, a veure, que no vol dir que sigui el 1277, potser és una mica més posterior, però teòricament se diu que el 1272, no sé. Sí, 72. El 67 és un que és més fluixet, que és més petit, no és tan gran com l'altre, no està tan ben cal·ligrafiat en les lletres inicials, i si semblava més a un que es va fer més posterior. Després, quan se torna a editar aquest llibre dels costums, se fa el 1500 i pico, que és quan... Però bueno. I per acabar, si us sembla, el programa d'avui ho fem en una figura del Renaixement clau, que és Cristòfol Despuig.
Cinta, tu has treballat aquesta figura. De fet, vas fer un llibre sobre els col·loquis, un llibre orientat per als alumnes, sobretot, per a apropar Despuig als joves, i m'agradaria que poguessis parlar d'aquesta figura. Cristòfol Despuig, és un personatge del Renaixement, que ell dia que descendia, que era un descendent d'un home molt honorable que havia ajudat a reconquerir la ciutat de Tortosa als musulmans. A canvi, dia que li havien donat el que era el Palau, que és on actualment està el Conservatori de Música, també li havien donat terrenys i després anant cap a Jesús, que hi ha una torre, aquella torre que també se li havia assignat per herència perquè ell era el descendent i ell se vanagloriava d'aquest fet, tot i que aquest fet no ha pogut ser, evidentment, comprovable d'aquest fet. Jo sempre als meus alumnes els ensenyo, quan comencen, i a tothom que vol al meu centre, hi ha un document de l'arxiu que és un document únic, que està fet en la lletra del Cristòfol Despuig, en la lletra en paleografia, i hi ha un símbol que m'agradaria que també lo fiquem en pantalla, que hi ha un símbol que és el símbol de Despuig. Igual com els picapedrers picaven les pedres per a després cobrar, Despuig a tots els seus documents se diu que ficava aquest símbol. Si algo va fer de molt lloable... A veure, Despuig va tindre múltiples càrrecs públics, des d'arxiver, procurador d'Alfara i de Carles, aquest home era una persona que estava molt en la societat tortosina, però si d'algo pot ser recordat, perquè altres podien dir, mira, era un niño de papà i mamà, que se va dedicar a escriure un llibre en el que passava a Tortosa, que li va sortir molt bé i per això el recordem. També podíem dir això, perquè llavors ell què fa? Ell el que agafa és el seu llibre, l'escriu i ell explica les històries de Tortosa. Sobretot se fica molt critica a lo que és el bisbat, el bisbe Loaces, està molt en contra de lo que era el tema del no pagament de l'edat, del poder de l'Església. A part d'això, ell agafa els temes més candents, els fica en tres personatges, dels quals un dels tres és ell mateix, i a partir d'aquest llibre explica i podem saber què passava a Tortosa, i a més ho explica en unes característiques que tu fins i tot te pots ubicar en aquells indrets. El llibre té un alt valor, primer perquè pensem que els documents en aquella època i anterior estaven escrits en llatí. És un llibre escrit en català. Per tant, se'ls considera un dels escriptors més importants del Renaixement i ja el contingut ens dona una riquesa. Llavors, clar, si tu t'agafes el llibre, que hi ha 25.000 versions, te l'has d'agafar amb molt de carinyo, però no és un llibre que siga menys. I clar, si el meu institut se diu Despuig i jo els dono el llibre que hi vaig llegir, és que ni donen els fàcils, els hi costa, imagina't lo tostonazo este. Llavors vaig agafar i vaig fer una adaptació dels capítols per a xiquets i xiquetes. Llavors vaig fer un projecte que es diu el projecte Despuig, i tracta que una optativa que fem a segon, que és de teatre, els xiquets agafen el text. No has de dir les mateixes paraules, les has d'integrar i ho has d'explicar, però és un projecte transversal. Llavors, el profe de socials, l'exdirector, Josep Ramon Subirats, agafa i se'ls emporta. Quan al capítol expliquem la història del miracle dels captius, jo l'explico en un acte i què fa el meu professor d'història? Se'ls emporta a fer una ruteta per Tortosa i fan catedral, el fort de la Canonja. Què heu fet a teatre? Això va passar aquí. I clar, i després ja, per a millorar el projecte, tenim a Joan Iniesta en el tema de dibuix, que què fa? Els agafa i els ensenya en les seues pròpies mans a dibuixar aquests elements patrimonials que teníem i entre tot què estem fent? Estem fent que el nostre alumnat
aprenga, vale, la història de Tortosa, aprenga a estimar els nostres monuments, vale, i a través del teatre, de l'expressió, vale, és dir, és una fusió entre diversos coneixements que fa que sigui un centre d'interès i que els nostres xiquets que viuen aquí, ara, quan van en son iaio o sant iaia, mira, la historieta esta me l'ha explicat la del teatre i el professor d'història i Joan m'ho va fer dibuixar. Diu, papa, m'ha quedat bé perquè m'ho ha fet Joan, jo ho he pintat només. Val? Llavors és un projecte de centre molt bonic que tenim perquè per ensalçar el que era la figura de Despuig. Vamos, com estic fent jo aquí, gratis publicitat del meu centre. Spoiler. Este Despuig també una mica toreret, també a tots els fregaros estaven Sí, sí, sí. Li va costar una mica exili, va estar exiliat també. Sí, però va ser perdonat. Perquè s'enfrontaven a les altres famílies, uns Aldana, o sigui, era toreret. Era una persona que sembla que tenia les parts de fluixes, saps? A la mínima la creia. Però a canvi tenia una pluma magnífica, però magnífica. Doncs aquí, Cinta, moltes gràcies per haver tornat aquí A vosaltres. a parlar amb nosaltres i a fer el que farem amb nosaltres. Sí. Està clar que la història de Tortosa, i sobretot una època tan rica com la que hem estat parlant, hauríem pogut estar parlant hores i hores, i segurament ens han deixat personatges, detalls, escriptors, de tot, no? Però bé, tot ha d'arribar a un final i avui, de moment, deixarem la història aquí, en aquest punt, i al pròxim capítol continuarem parlant. Fins aquí el nou capítol de Locafaret. Moltes gràcies per seguir-nos i recordeu que estem al Facebook, estem a l'Instagram, que estem al TikTok, que estem al Twitter, estem a totes les xarxes socials, que és molt important que ens feu m'agrada, és molt important que ens compartiu si us ha agradat el contingut del programa i és molt important també que comenteu, no? Perquè tot això és el que ens dona visibilitat i el que fa que aquest projecte que vol anar de Tortosa al món doncs sigui una realitat. Moltes gràcies.